copa iral, vinga trucat as portas, jo, alobadoí d'aquestes terres planes, colrant del sol i embalsamat d'aromes. Acull-me, oh tu, qui ets mare de tants homes, que m'han brusit les solellades fortes i escavallat les braves tramuntanes. I un planaré marrància carabassa en l'abundosa pica de ta plaça i apagaré la set dels meus camells, mentre vindran a omplir-hi llurs citrelles, tarallejant corrandes les donzelles, duent al pit un ram de roigs clavells. Assegut al pedrís després de beure, entreteixint branques de roure i deure, vull fer corona eterna al teu escut, a on esclaten les magranes plenes i trossejades cauen les cadenes, rebuig darrer d'antiga servitud. Caçà de la selva. Aquest és el meu racó pairal, perquè és el poble dels meus pares i perquè jo hi vaig arribar el 22 de setembre de 1893. Sí, sí, encara era el segle XIX. Vaig néixer a la casa del número 5 del carrer de Sant Andreu, nom que popularment tothom coneix com el carrer del cementiri i que ara
el poble ha volgut que porti el meu nom. Carrer de Xavier Carbó, poeta. El meu pare és en Pere Carbó Matas i la meva mare, la Concepció Maimí Ros. Viuen modestament com a pagesos i quan no hi ha feina pagès el pare fa de jornaler o de manobra ajudant els paletes. I tinc tres germans, l'Angeleta, en Jaume i la Maria. Encara que vaig arribar al món al segle XIX, el llinatge de la meva família era molt antic. De fet, el coneixem des del 1220, és a dir, des del segle XIII. Per tant, fa quasi 800 anys que els Carbó viuen a Cassà de la Selva. Sabeu, la casa que es va formar el llinatge, que encara existeix, és a Can Carbó del Veïnat de les Serres. Als 6 anys vaig començar a anar a l'escola. A casa van voler que el meu col·legi fos el dels germans de les escoles cristianes, coneguts també com els germans de la Salle, perquè el seu fundador havia estat Sant Joan Batista de la Salle. Com que els meus pares eren pobres, quan quedava lliure de les classes feia petits serveis a la parròquia i així guanyava alguns diners i així ajudava els pares a pagar els meus estudis. I també vaig fer d'escolar. La feina d'un escolar era principalment ajudar el senyor rector a la missa, a les processons, als batejos, casaments, enterraments. Això va fer que des de petit vaig participar en molts esdeveniments alegres del poble, però també en alguns de molt tristos. Em sentia feliç fent aquests serveis a la parròquia. Segurament que això va influir que als 11 anys decidís que em volia fer capellà. Al principi, els meus pares no els va agradar gaire la idea, perquè ells pensaven que, com que era el gran dels fills, quan acabés el col·legi, els podria ajudar a la feina de pagès. Tant s'ho pensaven que abans que els donés la notícia havien llogat una casa a pagès al veïnat de Montroig, que se'n deia Can Pere Gros i ara se'n diu a Can Cabiró. Mentre els meus pares es traslladaven al veïnat de Montroig, a la casa de pagès, jo em vaig desplaçar a Girona per començar els estudis de capellà. L'escola on es formaven els capellans se'n deia el seminari. Llavors, era una carrera que durava 14 anys, des dels 11 anys fins als 25. A Girona, com que els pares no podien pagar els estudis, em vaig haver de llogar de mosso a unes cases de pagès. Fins que als 15 anys em vaig llogar a una casa important de Girona, la Casa Sant Bola, on feia de preceptor dels nois i noies d'aquella casa. A la meva escola, allò que m'agradava més era estudiar literatura, fer poesies, estudiar idiomes, català, castellà, francès, italià, llatí, grec i hebreu, però naturalment, com tots els estudiants,
M'agradava fer vacances i, sobretot, m'agradava tornar a Cassà de la Selva, al meu poble i al veïnat de Mont-roig, on vivien els meus pares i els meus germans. M'encantava estar al costat dels pagesos i de les pageses perquè m'expliquessin rondalles, llegendes, cançons, anècdotes i històries. M'encantava d'escoltar-los perquè parlaven tan bé la nostra llengua i jo ho podia anar anotant tot a les meves llibretes. Com ja ha aixecat el bloc, com ja ha aixecat. Sabeu de què em vaig fer de tot això que m'havien ensenyat els pagesos i pageses de Cassà de la Selva? Em sembla que us agradarà de saber-ho. Va servir tot això que vaig aprendre dels avis i de les àvies per fer el gran diccionari de la llengua catalana. Per què? Mec, mec. A veure, provem-ho. Mec, mec. A veure el nas. Mec. Vinga, va. Doncs perquè de tot aquest tresor que havia recollit a Cassà de la Selva i els pobles de Girona, se'n van enterar a Barcelona dos personatges que en aquell moment volien fer un gran diccionari on es recollissin totes les paraules en català. Aquests personatges eren Antoni Maria Alcover, que era capellà, i Pompeu Fabra, que era un enginyer. Volien que en el diccionari hi entressin les paraules que parlaven tots els catalans. I m'escolliren a mi perquè recollís la manera de parlar dels catalans de les comarques gironines. Vaig fer-ho encantat, aquest servei. Jo sabia que des de llavors, en els diccionaris de la llengua catalana, hi estarien recollides les paraules tal com les dèiem a Cassà de la Selva, sobretot, però també a altres pobles gironins. Els va agradar tant allò que els havia lliurat sobre la llengua catalana que em van proposar d'anar a estudiar a una universitat alemanya. Els superiors del seminari em van avançar les ordres sagrades perquè, quan anés a l'estranger, fos ja capellà. Hi va haver un esdeveniment que va trencar totes aquestes esperances. I ara la sabrem. L'any 1918 va arribar el que ningú ni jo mateix esperava. Una terrible epidèmia de grip que havia començat als Estats Units es va escampar per tot el món i també va arribar a casa. A la nostra família, els primers afectats van ser els meus cosins del Mas Fonollà. Jo havia anat a vetllar els meus cosins i la grip va arribar a casa meva, que llavors vivíem al carrer del Progrés. En 9 dies van morir dues germanes meves, la Maria i l'Angeleta. I després jo vaig quedar contagiat i al poc temps em moria. 22 de novembre de 1918. Per acomiadar-me, voldria deixar-vos un consell, que és el consell d'un savi. Diu: preocupa't pel teu nom, perquè et sobreviurà. Dura més que 1.000 grans tresors d'or. La vida d'una persona bona té una durada limitada, però el bon nom i el que ha fet dura per sempre.